Bona gent, benvinguts a la cuina de l'Ed. Avui us porto uns espaguetis de moniato amb espinacs a la catalana i amb salsa roquefort. Ojo peligro. Ja veureu que són uns espaguetis que a mi m'agrada molt de fer perquè no tenen massa gust, però donen molt de joc al plat perquè tenen una textura com de gelatina, així com un calamar. Són superguais. Així sols no tenen gust, però ja veureu que tal com els preparem quedaran brutals. Comencem com sempre, hem de potxar la ceba i el carbassó i laminem uns allets i els posarem. Al principi poso l'oli fort i poso els alls laminats. Aquí vam posar gengibre també, és veritat, vam posar gengibre laminat. Passa que el gengibre, com que no m'agrada trobar-me'l així sencer, el gengibre sí que el tallo més petitó. Faig primer els tronquets i després els acabo trinxant ben petit. Després poso el foc fort, en fred, i poso tot l'all i el gengibre i m'espero que comencin a ballar, pujo el foc i així és quan hi poso la ceba i la resta d'ingredients ja està la paella forta i després sí que baixo el foc i deixo que es vagi putxant. Posem una ceba grossa, un parell de petites. Com que només es posa espinacs per donar una base de sofregit, mira, tallo la ceba així a la brunesa, tacos així, i la poso, ja es pot posar a la cassola, tota sencera. Ara sí que abaixo el foc, poso un foc mig i poso un bon polsim de sal perquè es vagi putxant. Així la sal fa que deixi anar aigua a la ceba i la ceba i tot el que hi posi i així es couen, es potxen amb la seva pròpia aigua de vegetació. El carbassó igual, el tallem a dauets petits perquè es vagi putxant. Ja un cop putxat, com que queda, mentre que perd l'aigua i tot, acaba quedant petit. Ja veureu que al final, entre tot aquest carbassó i la ceba, acaba quedant amb poca cosa. Anem remenant, que no se'ns enganxi, però com que està el foc fluix, hi havia una bona base d'oli, no hi ha problema, no s'ha enganxat. Mira, veieu, aquests són els espaguetis que us deia, veieu que són com de plàstic, és molt curiós, Jo us deixaré baix l'enllaç on els vaig comprar, perquè jo no els he trobat mai així en una botiga física, només els he trobat per internet. I són molt guais de cuinar per la textura que donen, No sé en un nen què tal li entrarien, però a mi i a la gent que els hi he fet, a tothom els hi ha agradat bastant. És el joc aquest que dona, és molt curiós, són molt fàcils de bullir, és només posar aigua forta, que vagi bullint fort, amb una mica de sal i una mica d'oli, perquè si no s'enganxen entre ells, és una putada. Per això també els poso així sueltos, els vaig posant d'un en un, com per separat, en vez de posar tot el grapat de cop, els aneu posant així per separat, perquè no s'enganxin, ¿vale? Veieu, així com els vaig deixant caure, que quedin una mica separats, perquè si es queden enganxats entre ells al moment de posar-los-hi, després es queden enganxats i els has de separar un per un i costa una mica, és una mica mal parit. Jo m'hi trobo diverses vegades i el truco és posar-los així. Mira, veieu com van quedant, veieu que agafen aquesta textura gelatinosa? Res, ara els aneu tastant i a la que noteu que ja els podeu mastegar bé, que queden gelatinosos, però que són de bon mastegar, ja els podeu treure. Són 3-4 minuts, més o menys, depèn. Quan estigui ja putxat, el de la cassola, anem a fer el desglaçat amb vi ranci, el de sempre, foc molt fort, ben fort, i tirem un raig de vi ranci, tapem, i que la primera aroma que deixi anar, que desprèn el vi ranci a l'evaporar-se, que s'impregni amb la ceba i el carbassó, uns segons i després destapem i que evapori l'alcohol. Ara hi posem els espinacs. Els espinacs abulten moltíssim, però després un cop estan cuits es queden en res, per això n'hi poso tant. Aquí normalment sempre compro espinacs bons, així emmanats, però aquest dia no n'hi havia i vaig comprar bosses d'aquestes d'espinacs i aquí hi ha 2 bosses d'espinacs. I ja veureu que al final queden res. És qüestió d'anar posant, anar remenant, i ja veureu que van reduint, deixen anar molta aigua, i també el que faig. Al principi estaven a foc fort, encara després de desglaçar amb el vi ranci, i el que faig després, ja quan ja han reduït, abaixo el foc a la meitat, tapo i que segueix putxant, que es vagi putxant tot amb la ceba i tot. Ara anem a fer la salsa roquefort. Aquí em va fer gràcia provar aquesta salsa és crema de llet, però és crema d'arròs, no seria crema d'arròs. Però ho podeu fer amb crema de llet, Si volguéssiu fer la recepta 100% vegana,
Bueno, clar, el Roquefort no serviria, però si volguéssiu fer vegetal o així, podeu fer servir aquesta crema de llet. Si no, crema de llet normal, cap problema. Vale, un cop ja estigui calent, podem allò escalfar, posem la crema de llet a escalfar i ara agafem el Roquefort i el tallem, el vaig tallant a dauets, així petitó, de qualsevol manera, i quan comenci a bullir, cap a dins. Posem amb la crema de llet, anem remenant, sobretot vigilada que no se'ns enganxin. Costa molt que se t'enganxi, perquè com que va deixant anar molta aigua i el foc està fluixet, mira, veieu amb el que ha quedat, els 2 bosses d'espinac només ha quedat això al final. I aquí hi ha la ceba, el carbassó, tot va putxant, tot va reduint. Anem remenant la crema, que es vagi fonent el Roquefort, que es vagi quedant tot junt, i quan ja ens comenci a bullir fort, veieu que fa aquesta espumeta, doncs ja tenim això ja és la crema de Roquefort, i aquí ja ho podem deixar estar. Vale, ara vaig a torrar uns pinyons per fer el que seria els espinacs a la catalana, que són amb pinyons i panses. Ja ho he fet alguna altra vegada, és agafar la paella sola, sense res, sense oli ni res, paella ben calenta, i tiro una capa de pinyons i el vaig remenant, que vagin quedant torrats, i ja veureu que el mateix pinyó deixa anar com un oli, i és que l'aroma del pinyó queda 1000 vegades més fort, si els torreu, queda 1000 vegades millor. Quan ja estiguin tots més o menys torradets una mica, hi afegeixo un grapat de panses, i que aquesta és la barreja perfecta, panses i pinyons, buah, espectacular. I cap a dins, posem els espinacs, i ara barregem tot, que quedin tots barrejats, i això ja serien uns espinacs a la catalana. Aquí ja teniu un platàs. Ara, a més, tenim uns espinacs a la catalana amb Roquefort, amb salsa Roquefort, que això ja és de rizar el rizo. Això sol ja és un plat boníssim. Anem barrejant, que s'acabi de... Ara ho tinc a foc lent, aquí estava a foc lent, I que vagi reduint la salseta. És que veieu quina cremositat que agafa. Això sol ja és un plat de 10. Si us agraden els espinacs, així és increïble. I ara els espaguetis, que els hem escorregut, i el que faig és anar-los posant així agrapadets. Perquè si els poseu tots de cop, com que són el tipus de textura que tenen, són molt enganxosos, i fan una pilota, i es queda la pilota al mig de la cassola i tota la pasta pel costat. I el truco que he trobat és anar-los posant. Poso d'espaguetis en les tallarines, remoc una mica, més tallarines, remoc una mica més tallarines, i així fins que els hagin posat tots. I queden les tallarines ben integrades, ben barrejades amb la salsa, amb els espinacs. Emplatem i després ja podrem anar per fer el tast, que us aconsello molt. Aquesta recepta l'he feta amb gent i a tothom li ha agradat, i és boníssima, Mireu quina pinta que agafen, la textura aquesta de l'espagueti amb la tallarina, amb la salsa Roquefort, i a més ara amb el parmesà ratllat per sobre, ja són de pel·lícula, en sèrio, que estan boníssims, us la recomano mil. Vinga, va, anem a fer el tast i us deixo amb mi tastant-ho. A la vostra salut, gent! És que només de costar-te, a mi només que el Roquefort m'encanta el Roquefort. Amb el vostre permís. Passa que pesen, Estic costant d'agafar amb els palillos perquè al ser aquestes tallarines tan grans... Va, clip! I després de fer una mica el marrano aquí en directe, us deixo i res, merci per veure els vídeos. Merci a tots els que esteu a Twitch i per mantenir això viu una mica. I res, us animo a que passeu pel Twitch, que és on realment és divertit els directes que faig. Estar amb vosaltres, xerrar, discutim al xat, arreglem un rato el món, cuinem i ens ho passem bé. Algun dia fem algun sorteig, així que us animo a que passeu a saludar. I res, que vagi bé. Salut i bons aliments, gent. Ciao!